L'ambaixador cubà a Espanya, Eugenio Martínez, arriba a Mallorca per cercar-hi inversors. Avui migdia ha inaugurat la plaça de l'Havana, un conegut centre comercial de Marratxí. El dematí s'ha reunit amb empresaris en les jornades organitzades a la Cambra de Comerç. Diu que Cuba necessita 25.000 noves places hoteleres en 5 anys. Bon dia, hotelers i també companyies com Balearia tenen ja la mirada posada a Cuba. I el govern ha fet públic avui l'informe d'Hisenda sobre la facultat de Medicina que reclamava l'oposició. Tot d'un ho veurem. Abans, vos avançar amb altres titulars del dia. Agents de la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil s'han presentat a la seu del Banc Santander per requerir documentació relacionada amb la llista Falciani. La investigació dirigida per l'Audiència Nacional ha estat sobre un possible banqueig de capitals en el banc HSBC. El jutge José Castro declara el cas són espases d'especial complexitat i amplia així la instrucció. Actua en contra del criteri del fiscal Pedro Rack, que considerava que ja s'havia investigat prou. Un matrimoni de jubilats que està a punt de ser desnonat continua tancat a la seu del Consell de Menorca. Diuen que l'Ibadi els ha negat l'allotjament d'urgència perquè no compleixen els barems d'emergència social. Durant la nit els han acompanyat activistes de la PA i també diversos consellers de l'executiu insular. Detenen l'home que va pegar a un menor perquè li recriminava que agredís la seva dona. L'agressió es va produir a un vagó del metro i va ser enregistrada per les càmeres de seguretat. I a Magaluf, un turista britànic que s'ha tirat de cap a la mà i ha quedat en estat greu. Tot ha passat just a la vorera de la platja, on hi ha molt poca profunditat. El jove té lesions cervicals i en el moment que l'han recollit, amb l'ambulància, havia perdut la sensibilitat de les cames. I aquests 14 cadells varen ser abandonats a les portes del Centre de Protecció Animal de Sa Coma per uns desconeguts. Estaven molt prims i plens de paparres i puces. Amb l'arribada a l'estiu s'ha incrementat l'abandonament d'animals a Eivissa perquè la gent comença a feina i ja no se'n pot fer cap. I els amants de la gastronomia tenen aquest cap de setmana una oferta molt variada. Sa Pobla celebra avui la Fira Nocturna de la Patata i a Porta Colom l'estrella és el Pop. Enguany, 35 establiments participen a la Setmana Gastronòmica del Pop. Una cita en què poden comprovar les 1.001 maneres que hi ha de cuinar-lo. Tot d'una, ho veurem. En els esports, bon dia, el Palma Futsal queda la mel a la boca. L'equip de Juanito va tenir la final del Toyafolt i Tol ben a prop, però va caure a Son Moix contra el Movistar Inter a la tanda de penals. El temps reglamentari va acabar amb empat a 2 gràcies als gols de Bruno Tafi. L'errada de Vadillo, la mort sobtada, va condemnar els mallorquins que diumenge a Madrid tindran la segona oportunitat per completar una gesta històrica. I el que també se la juga, en aquest cas demà, és el Mallorca, visita el camp del Valladolid amb l'objectiu d'assolir la permanència a la segona divisió. Més de 600 aficionats acompanyaran els vermells a Pucelà i, com veus, algun d'ells han fet costat a l'equip avui de matí a Sant Bibiloni. El tècnic Fernando Vázquez és conscient del que està en joc i assegura que el vestidor està preparat per sumar els 3 punts. Després caldrà esperar els resultats de la Maria i la Ponferradina. Tot d'una ho veurem.